que ens seguim parlant. Volem parlar, però ara, amb Carles Riera, el diputat de la CUP, que ens acompanya. En fet, primer que podem començar és per això, si hi veu vincles en aquest resorgiment. Què tal, Carles? Bona nit. Bona nit. Gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Aquests lligams que ara Manuela Carmena, però en algun altre moment hi ha també Pablo Iglesias, en un míting aquí a Sant Adrià del Besòs, va dir que l'independentisme català havia despertat el feixisme espanyol que dormia. Sí, suposo que no ens faran responsables també de la pujada de l'extrema dreta als Estats Units amb en Trump, o de la pujada de l'extrema dreta a molts països europeus, o de la pujada de l'extrema dreta inclús als països nòrdics. Suposo que no ens faran responsables de la pujada de l'extrema dreta al món mundial. No? Això és un despropòsit, això és un despropòsit que no té cap mena de fonament. L'extrema dreta forma part estructural del règim del 78, perquè mai va desaparèixer, perquè no se la va expulsar del sistema polític amb la transició i amb la reforma política del 78. I sempre és un instrument que està a l'abast de l'Estat i del règim quan li convé utilitzar-lo. I per què l'extrema dreta està sorgint? Doncs, òbviament, a part d'alguns elements que algun dels membres de la taula ja ha apuntat, doncs, òbviament, perquè l'extrema dreta sempre és funcional als interessos de l'estat quo i se l'utilitza quan convé. A mi la senyora Carmena, he de dir que no la conec personalment, però és una persona que sempre m'ha merescut un gran respecte per la seva trajectòria. Però he de dir que pel que fa al tema de Catalunya ha anat de més a menys, ha estat molt, molt decebedora. I que precisament avui, que diguéssim, parla a propòsit del pregó de la Mercè, es queixi del referèndum de l'1 d'octubre, critiqui la unilateralitat, ens vinculi a l'extrema dreta, no? El ressorgiment de l'extrema dreta, i no critiqui la repressió, no faci una crida a la solució política del conflicte, no qüestioni el 155, clar, li treu total neutralitat i objectivitat, si és que en tenia alguna. Vull dir, la col·loca com una persona de part. Aleshores, la senyora Colau ja sabrà què fa. Però el factor identitari, potser alguna cosa sí que té a veure, potser tota aquesta gent de Vox devien creure que l'independentisme realment acabaria assolint els seus objectius i acabaria constituint un estat. Potser ho creien més els de Vox que els propis independentistes. Sí, sí, probablement Vox és una reacció, és una resposta de persones i de col·lectius que sempre han pensat d'aquesta manera i que potser no van veure en el Partit Popular o a Ciutadans prou fermesa en aquest sentit. I és curiós, perquè jo crec que des de l'independentisme, i vaja, des de la CUP, absolutament, sempre hem plantejat un independentisme absolutament no identitari, de valors molt republicans, de valors socials, fonamentalment. Hem plantejat l'independentisme com la construcció d'una república, com un procés d'autodeterminació, que el que ha de generar és un espai polític en el nostre país, que el que sigui és un espai de més drets per a tothom, i per tant, no un projecte identitari. No pas que l'Estat i el règim sempre intenta penjar-nos, diguéssim, aquesta etiqueta i no hem de deixar que ens la pengin. Escolti'm, parlem amb vostè després de l'assemblea d'ahir mateix, d'aquest cap de setmana, l'assemblea de Celrà. L'objectiu era redreçar el rumb del partit després de les últimes caigudes electorals, una tercera ronda de debats. Era una assemblea que ja teníem pendent des de feia temps i el que és veritat és que l'hem anticipat, l'hem fet més d'hora, perquè tant la situació del país com les necessitats de la pròpia CUP així ens ho han demanat. I el que hem fet, a més, és ajuntar una assemblea organitzativa en què discutim i aprovem mesures per reorganitzar, per millorar l'organització, amb l'inici d'una assemblea estratègica, que en diem, de debat polític, de debat de línia d'acció política, que la vam iniciar i que l'acabarem d'aquí uns dies amb les votacions que es faran telemàtiques sobre el text de la ponència i les esmenes. Finals de mes, no? Efectivament. I un dels determinis, si més no és el que han acabat acollint amb més insistència els mitjans de comunicació, és ampliar els mandats a dues legislatures seguides d'aquells càrrecs públics supramunicipals. El que és important també és posar de manifest que els canvis organitzatius obeeixen als canvis polítics. El que estem intentant és preparar la CUP per un nou embat polític, per un nou cicle polític, una CUP forta, que pensem que és la CUP que el país necessita, una CUP molt forta, una CUP que sigui realment determinant i que pugui generar un canvi important en el país. I perquè això sigui així, hem hagut de fer o promoure determinades transformacions des del punt de vista organitzatiu.
moltes, els mitjans de comunicació, és veritat que han posat sobretot l'accent en aquest canvi, que és el que permetrà que, efectivament, les persones que són triades per una representació institucional, com pot ser el Parlament, doncs, en lloc de com un mandat fins ara, puguin exercir-ne fins un màxim de dos. Amb això, què volem dir? Aquesta és una de les mesures, entre d'altres, per tal que la CUP pugui aprofitar tot el seu potencial, tota la seva capacitat, tota la seva força i tota la seva intel·ligència política, la del passat, la del present i la del futur, perquè també s'han aprovat altres mesures per poder créixer i potenciar-se. Ara hi entrem. En tot cas, però això de no repetir no era un caprici, era combatre la idea de la professionalització de la política, no? Correcte. Era l'objectiu de no generar professionals de la política, no generar persones que al final s'institueixen de tal manera que al final es prioritza més la pròpia permanència i continuïtat a la institució que no pas al programa o al projecte polític, a l'aprofitar tot el potencial de la gent nova que també va venint, que va arribant, que això també és un element d'enriquiment, que a vegades una gran permanència en aquests llocs de representació frena tota aquesta renovació. Per tant, aquests principis segueixen sent vigents, però això s'ha volgut moderar o regular una mica. Combinar això, aquests principis, aquestes mesures que segueixen vigents, amb el fet d'aprofitar tot el potencial, tota l'experiència, tot el saber, tota la intel·ligència acumulada i totes les persones que la poden aportar perquè ja l'han exercit. Però això amb un límit, diguéssim. No es podrà anar més enllà de dos mandats. És veritat que a Catalunya també hi ha eleccions tan sovint. Exacte, sí, els mandats s'acaben massa. Els mandats s'acaben massa, no? Potser necessitem fesomies, persones que puguis identificar amb els projectes polítics, no? Efectivament, sí, sí. I aleshores, aquesta és també una de les finalitats d'aquest canvi. A la tarda van debatre la ponència Combatem la resignació, preparem-nos per tornar-hi. Aquesta és la votació que es deixa pels dies 26, 27 i 28 de juliol. Com ho definiria vostè? Són més propositius en la intenció? Són més pragmàtics o no és la paraula pragmàtic? Bueno, miri, nosaltres pensem, vaja, el que hem analitzat i el que hem discutit en la ponència i en l'assemblea, que val a dir que tot això encara està obert, eh? És a dir, tots aquests canvis organitzatius ja es van votar, sigui amb alçada o sigui per urna, depenent de quin tema, i ara, la setmana que ve, s'haurà de ratificar amb un sí o no el conjunt de la ponència organitzativa. Però la ponència política, la d'estratègia política, del que ara parlarem en resposta a la seva pregunta, tot això encara està obert. Pensi que ens van arribar, abans d'aquesta assemblea de Celrà, més d'un centenar d'esmenes, algunes a temes puntuals, altres a temes més globals. Durant l'assemblea, i a partir dels debats que s'han fet, se n'han transaccionat, si no recordo malament, 60. I ens en queden 41 d'esmenes, que són les que s'han d'acabar votant la setmana que ve, o el text original o l'esmena. Per tant, tot això està molt obert. Per tant, el que jo dic ara, també deixem-ho com a hipòtesi pendent del que decideixi la militància. I també dir que aquest és un debat estratègic i de fons que va a mirar lluny, amb molt horitzó de futur. Per tant, res s'acaba aquí, res es tanca aquí. És un debat que s'obre, no es tanca. I l'hem d'aplicar i a partir d'aquí veure la praxi que ens va indicant. Aleshores, nosaltres el que veiem és que al llarg d'aquesta legislatura ha quedat abastament demostrat el que va justificar que nosaltres ens col·loquéssim en una posició d'oposició molt consistent, diguéssim, o molt rotunda, que era que l'aposta del govern i de Junts per Catalunya i Esquerra, el seu projecte polític, que era el de conservar l'autonomia, que dies passa, anys empeny, peix al cova, i negociar amb l'Estat, i negociar amb el govern del PSOE, aquesta aposta política s'ha demostrat inútil i totalment ineficaç, i a més contraproduent. A l'altra banda, a l'Estat no hi ha ningú que vulgui negociar, la repressió no s'atura, al contrari, i d'altra banda, no només no avancem en termes d'autodeterminació, sinó que, a més, el govern autonòmic està molt paralitzat. Per tant, jo crec que nosaltres hem demostrat, diguéssim, allò que dèiem, que aquesta aposta del govern i de Junts per Catalunya i d'Esquerra no anava enlloc. Jo crec que qui ho ha volgut entendre ja ho ha vist. I ens sembla que ara és el moment, atesa la situació del país,
la imminència de les sentències del Tribunal Suprem. La demostració que aquesta hipòtesi de treball del govern de conservar l'autonomia i negociar amb Madrid ha fracassat, ara és l'hora que nosaltres assumim la responsabilitat de fer propostes per canviar aquesta situació. Fins i tot entrant en el govern? Nosaltres estem disposats a assumir qualsevol mena de responsabilitat institucional, inclosa una eventual entrada al govern, si del que es tracta és de donar un gir de 180 o de 270 graus com a mínim. És a dir, si podem parlar realment de marcar un camí per exercir l'autodeterminació de forma efectiva, de forma real, de forma material, no simbòlica o retòrica o provisional, sinó de forma real, si preparem aquest exercici de l'autodeterminació recuperant la sobirania pel nostre país del que són els recursos bàsics del nostre país, que actualment són recursos que estan en mans de l'Estat o d'empreses de l'IBEX 35, les infraestructures bàsiques, els recursos bàsics, allò que et permet aguantar un país i allò que et permet garantir uns serveis públics realment per la gent, allò està en mans de l'Estat, principalment, o de les empreses de l'IBEX 35. Per tant, recuperar sobiranies, drets socials, perquè això és fonamental. És a dir, el que no podem fer és que molta gent senti que l'independentisme no el representa perquè governa d'esquenes a les necessitats socials de la gent. I després drets civils i drets polítics davant de la repressió. Per tant, si del que es tracta és de fer un tomb, no? Un tomb que ens permeti reobrir el conflicte amb l'Estat, reobrir la confrontació amb l'Estat, preparar-nos per exercir l'autodeterminació de forma real i dibuixar el camí per fer-ho, crear les condicions, parlant de sobiranies de debò i disputant-li a l'Estat i a les empreses de l'Estat el poder real sobre el territori, drets socials i drets civils i polítics, sobre això nosaltres estem disposats a assumir tota mena de responsabilitats. Ara, si del que es tracta és que nosaltres entrem al govern per seguir remenant l'olla, diguéssim, de l'autonomia, òbviament continuarem a l'oposició, evidentment. Anava a dir que el diàleg, no sé si d'una manera o altra, creu vostè que no hi ha de ser amb el govern de l'Estat, amb el govern de Madrid? I tant, evidentment, diàleg hi ha de ser a tots els nivells, a totes les instàncies, no només amb l'Estat, sinó a nivell internacional. El front internacional és importantíssim. Tant de bo hi hagués la possibilitat d'exercir l'autodeterminació de forma pactada i negociada amb l'Estat, com va passar en el cas d'Escòcia. Ojalà, tant de bo que això fos possible, però sabem que això ni és ni serà. Miri, abans parlàvem amb vostès del tema de la investidura de Pedro Sánchez. Sí, la setmana que ve. Saben que una de les condicions que va posar en el seu moment Pedro Sánchez a Pablo Iglesias és que acatés l'agenda política del PSOE i jurés absoluta fidelitat a la Constitució i renunciés al referèndum pactat. Per tant, està clar que l'Estat ni és ni se l'espera en la negociació d'aquests temes que són fonamentals per nosaltres: autodeterminació, repressió, drets socials i drets civils polítics bàsics. Escolti, el Tribunal Constitucional continua tombant legislació social i mediambiental d'aquest país. Per tant, a l'Estat ni és ni se l'espera. Per tant, l'única manera que tenim de tirar endavant és per la via de la unilateralitat i per la via de la desobediència. Unilateralitat no vol dir que el senyor Torra surti avui al balcó de la Generalitat i proclami la independència, perquè segurament el minut següent estarem igual que ara, diguéssim, en el millor dels casos. La unilateralitat vol dir assumir que, efectivament, no serà possible exercir l'autodeterminació de forma pactada amb l'Estat, o que si això es pogués donar serà perquè l'haurem forçat a l'Estat a fer-ho, i, per tant, hem d'emprendre un camí unilateral per crear les condicions per tornar a exercir l'autodeterminació. La vam exercir l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va ser una victòria espectacular del nostre poble. I van ser després les institucions i els partits polítics que no van estar a l'alçada per continuar aquell camí. I des d'aleshores aquell camí ha quedat en via morta. Nosaltres el que volem és recuperar aquest camí, és a dir, crear les condicions per tal que el més aviat possible puguem tornar a exercir l'autodeterminació, però no de forma simbòlica, sinó de forma real i material, i que l'endemà la puguem sostenir, puguem començar realment a construir la república. I parlant d'aquesta investidura, què haurien de fer, segons vostè, els partits? En fi, no són el seu, és Esquerra o és Junts per Catalunya. Què haurien de fer dimarts? Què haurien de votar? Sap què passa? Que nosaltres considerem que pel que és en aquests moments
la problemàtica política que nosaltres tenim amb l'Estat, l'elecció no de Pedro Sánchez no és gaire rellevant en aquests moments. És a dir, jo no tinc cap... Dic perquè en clau espanyola vam tenir l'experiència de Front Republicà, no? que va fer una part de la gent de la CUP va considerar que també era un escenari al qual s'havia d'anar. No? Miri, jo no tinc cap dubte que probablement per la ciutadania espanyola, per gran part de la ciutadania espanyola, home, és molt millor un govern del PSOE, encara millor amb Podemos, no? Que no pas un govern del PP o del PP amb Ciutadans o amb Vox. Això no en tinc cap mena de dubte. Ara, des del punt de vista de les possibilitats d'exercir l'autodeterminació de forma pactada, des del punt de vista d'aturar la repressió, des del punt de vista de que s'acabi prohibició permanent d'iniciatives legislatives que el nostre Parlament emprèn de naturalesa social o mediambiental. Des d'aquest punt de vista, que governi Pedro Sánchez o no, en aquests moments s'ha demostrat irrellevant. Per tant, sincerament, no n'esperem gaire cosa, sigui quin sigui el desenllaç en aquest moment. Per això pensem que la solució passa realment perquè ens preparem per tornar a crear les condicions per una ruptura democràtica amb l'Estat. Perquè això és el que ens obrirà la porta, realment, a acumular forces i a forçar la comunitat internacional a que realment l'Estat s'hagi de seure en una taula. Parlant de forces, creu que vostè en aquest moment aquests grans partits, Esquerra Republicana, Junts per Catalunya, Junts per Catalunya, Esquerra Republicana, juntament amb vostès, tenen alguna estratègia comuna? Dic perquè la setmana passada vèiem la Diputació de Barcelona, els retrets entre uns i altres, el pacte amb el PSC... Miri, nosaltres el que sempre hem dit i tornem a dir és que la unitat independentista es va demostrar eficaç i útil per fer possible l'1 d'octubre. És a dir, aquesta suma de desobediència civil i institucional va resultar útil per fer possible l'1 d'octubre. A partir d'aquí, d'unitat independentista, no n'hi ha hagut, no ens enganyem. Si vol, podríem allargar-ho fins al 30 de gener, no? Perquè Esquerra no va voler, perquè Junts per Catalunya no ho va defensar amb prou èmfasi, pel que fos, Carles Puigdemont no va ser investit com a president. No n'hi ha hagut d'unitat independentista. En tot cas, la unitat independentista que va haver-hi es va demostrar útil per l'1 d'octubre, però després no s'ha demostrat eficaç. No? I serà ara per la sentència? Per tant, aquest és un problema molt important. També hem après coses, s'han demostrat coses, que aquella idea de la llei a la llei, de l'autodeterminació pactada amb l'Estat, amb el suport de la Unió Europea, etc. Tot això ja hem vist que no és. I sabem doncs, que per poder exercir l'autodeterminació ho haurem de fer de forma unilateral, a partir d'una revolta democràtica, d'una revolució democràtica. Serà l'única manera d'arribar-ho. I si hi ha d'haver un pacte al final, serà l'única manera de seure a l'Estat espanyol aquesta negociació. Aleshores, aquest és el tema que hem après. I també hem après, per tant, que la qüestió de l'autodeterminació està estretament lligada al tema de la presa del poder. És a dir, aquí el poder s'ha de prendre, se l'ha de disputar a l'Estat. I l'hem de guanyar i l'hem de prendre. Per això hem de crear les condicions i hem de preparar les condicions socials, institucionals, etcètera, per prendre el poder. I aquest és el debat que hem d'abordar. La unitat independentista, per mi, no és tan central al tema de coalicions electorals o coalicions postelectorals, etcètera, etcètera. No és tant el tema de com es reparteix el pastís, sinó de com se sumen forces per crear les condicions per prendre el poder i perquè l'autodeterminació sigui real i la independència sigui real. Aquesta és la qüestió bàsica. Això és el que nosaltres estem intentant aportar al debat amb el conjunt de les forces socials i civils i polítiques de l'independentisme. Sense gaire èxit encara, perquè ens trobem en que Junts per Catalunya i Esquerra realment estan passant un moment d'alta confrontació, precisament pel tema electoral i pel tema institucional. I nosaltres el que diem, escolteu, no ens podem quedar atrapats en aquest debat, sinó que el que hem d'abordar és el debat central. Segurament el que ajudarà molt és que aconseguim que, de nou, el moviment civil, el moviment social, es posi per davant dels partits i les institucions i això obligui a partits i institucions a resituar-se, a recol·locar-se en una agenda d'autodeterminació. I, acabo, disculpi, i aleshores també... La resposta a la sentència, això que deia. Efectivament. El que és fonamental és que la resposta a les sentències, que probablement seran unes sentències, malauradament, molt dures, no? Sembla que això serà així,
La resposta a les sentències, en primer lloc, és un imperatiu ètic i polític que sigui una resposta unitària. Això és fonamental, no? Però, d'altra banda, també és molt important que la resposta a la sentència signifiqui la represa d'un nou cicle de mobilització, igual o més fort que el que vam tenir per l'1 i el 3 d'octubre, però aquesta vegada també amb el component afegit de la desobediència civil. I que les institucions i els partits podem ajudar, avalar, legitimar, reforçar això i participar-hi, i finalment que hi hagi una desobediència institucional que s'hi sumi en el camí, per anar preparant aquest terreny i realment poder donar una resposta al que la gent està demanant. Acabem, senyor Riera. Podríem dir que, no sé si és una polèmica o no, o un vas d'aigua, l'última ha sigut sobre això, sobre si amb la sentència hi ha d'haver una convocatòria d'eleccions o no. De manera seguida, el president Quim Torra diu que no, o en tot cas, qui ho ha de decidir és conjuntament Esquerra i Junts per Catalunya. Vostè creu que hi hauria d'haver eleccions de manera immediata? Miri, i això nosaltres ja ho hem dit. Si del que es tracta després de les sentències, més enllà d'una resposta momentània antirepressiva, si el que ha d'haver-hi és continuisme respecte al que és el govern actual, això ja hem dit moltes vegades, no cal que hi hagi eleccions, perquè això no porta enlloc, no va enlloc. És un govern amb molt poca iniciativa, amb molt poca proactivitat i que no avança en cap sentit ni en cap forma. Per tant, si del que es tracta és de continuar amb el que ara hi ha, més val que es convoquin eleccions. Ara, si del que es tracta a partir de les sentències és de posar en marxa la maquinària per exercir l'autodeterminació, si del que es tracta és de posar en marxa la maquinària per començar a guanyar sobiranies, adquirir el control dels nostres recursos per preparar el terreny per la independència, si del que es tracta és de desenvolupar polítiques socials, polítiques públiques, que facin que l'independentisme sigui el màxim i el millor referent per la gent que vol millorar les condicions de vida en el seu país. Si volem que l'independentisme sigui el referent per la gent que lluita per l'ecologia, pel feminisme, pels drets socials, si el que hem de fer és això, i si el que hem de fer és una defensa aferrissada dels drets civils i polítics, malgrat les ingerències dels tribunals espanyols, i si convé desobeir-les, aleshores potser sí que val la pena continuar, i a més nosaltres aquí serem assumint les responsabilitats que convinguin. Doncs moltes gràcies, Carles Riera. Un plaer. Gràcies per us acompanyar d'aquesta nit.